teva vida s'organitza al voltant dels teus horaris de diàlisis, del teu estat físic, de com estaràs després de la diàlisis. Llavors penses, qui em pot donar el ronyó? Sí, no, clar, perquè el teu cas era complicat, perquè era un tercer trasplantament, no qualsevol donant no et anava bé, perquè tenies molts anticossos. Mm-hmm. Estàvem en un poblet d'Osca, que es diu Peralta de la Sal, que estàvem de vacances, i estàvem davant de la llar de foc, allà posant un tronquet superbé. I bé, i em diu, escolta, una pregunta, diu, tu em donaries un ronyó? I jo em vaig girar i... I el moment... Per què no m'ho has dit abans? Exacte, i el moment vaig dir, i tant que te'l dono. És que jo crec que no va passar ni una dècima de segon. I jo crec que és la cosa més maca que he fet de la meva vida. Jo vaig pensar molt de com ho faria, en quin moment ho faria, i no va ser gens improvisat. Potser sí que t'ho vaig dir molt... Ah, doncs jo pensava que sí, eh? No, jo ho vaig pensar molt. Ho vaig fer per l'amor que li tinc i perquè realment jo amb un ronyó puc viure, ella podia tornar a viure, perquè clar, la diàlisi tothom sap com és. Si pots donar-ho i donar-ho en vida per poder-ho disfrutar de com i veure, no? La veig amb sí, ella. Hi ha una complicitat que ja es mantindrà per tota la vida. Vaig sortir a la sala d'espera, ja em posava l'abric, ja marxava i per l'altaveu, no? La Núria em va cridar: Anna, Anna, torna al despatx, torna, sisplau, despatx 56. Sí. I llavors vaig entrar al despatx i jo, però què passa, no? I em va dir, diu, és que sou HLA idèntics, no? I jo li vaig dir, i això què vol dir? Clar, què vol dir? I llavors dir? Em va dir, doncs, que sou el més semblant possible genèticament, tu sent una dona i ell sent un home. Ella se'n podrà beneficiar. El seu germà és un superdonant perquè és jove, està bé, té molta salut, és a dir, que era el caso ideal, no? Tu te'n recordes com vam anar a firmar amb el jutge conforme et donava un ronyó? Que el jutge conforme no el venc, i vaig dir, bueno, no el venc, no, però m'ha de pagar un sopar. I el jutge va dir, vinga, firmen, i no... I, hòstia, clar, en aquella imatge, tots dos, amb una camilla, anant cap a quiròfan, hòstia, em va emocionar moltíssim, sí. No? Em vaig... desmuntar una mica. I esperant, sobretot, doncs, que tu t'anés bé i res. Vas tindre por o no? No, tenies gens. Por, no? Gens. Estava supertranquil. Jo quan em van trasplantar, el primer que vaig fer és dutxar-me. O sigui, posar-me sota una dutxa i no portar cap catéter. Tipus de catèter, i que l'aigua... Vaig estar potser mitja hora sota la dutxa, i llavors aquests petits plaers que dius, ostres, que fort, no? La meva vida, ja us ho he comentat abans, no ha canviat, però el que sí que he vist com li ha canviat ella la vida. I clar, i això a mi m'emociona. Sí. Només veure com li ha canviat la vida amb ella, simplement perquè jo li vaig donar un ronyó, no té preu. A l'Hospital Clínic sempre hem cregut en el trasplantament renal de donant viu. Avui celebrem que hem superat els 1.000 casos. Descobreix més històries a miltransplantaments.milhistòries.org.